Aquest ha estat el resum de la Challenge Volta Ciclista Mallorca, que l'any que ve tornarà a reunir el millor del pelotó nacional i internacional a les carreteres de la nostra illa. Tornem al futbol, ara per parlar-los de la tercera divisió. A la jornada d'aquest cap de setmana només s'avança demà un partit, el que disputarà Son Ferriol entre el Ferriolense i el Montuïri. La resta de la jornada, en diumenge i el darrer partit de tots, el que jugarà a les 5 de l'hora baixa el Miquel Nadal entre el Mallorca i el Aleo. Aquesta és la llista de partits d'aquest cap de setmana a la tercera divisió. Mallorca B, Aleo, Plaers de Calvià, Arenal, Manacó, Constanci, Solla, Cardassà, Badia, Cala Millor, Falanich, Ferriolense, Montuïri, Atlètic Ciutadella, Atlètic Baleares, Binissalem, Poblense, Campos, Penya Esportiva, Santa Eulali i Esporti Maones, Pollença. Com els havia dit, a la jornada de demà, només s'avança el partit que et jugarà a Son Ferriol entre el Ferriolense i el Montuïri. Partit de pronòstic incert perquè els dos equips no estan rendint d'acord a l'o esperat a principis de temporada. Estan inventant imatges del partit jugat la setmana passada a Inca entre el Constanci i el Plaers de Calvià. El Plaers de Calvià que rebrà en el partit de la jornada l'Arenal. L'Arenal que va quemar la primera volta com a colista i que en aquesta segona està seguint el millor equip de tots. La setmana passada, sense anar més enfora, va ser capaç de derrotar a l'Arenal, el líder, el Mallorca B. Anem a veure el que passa ara al camp de gest artificial de Magaluf, però en cas de que l'Arenal guanyi, haurà que pensar i creure en bruixes. Per altra banda, el Binissalem rep el Poblense, partit de clar pronòstic visitant. El Poblense no pot fallar. Binissalem, encara que no es troba un bon moment de joc, tampoc pot fallar la penya esportiva Santa Eulàlia a Campos, el d'equip Pitius, que encara té certa opció d'entrar a la lligueta d'ascens a la segona divisió B, el Plaers Arenal, el partit que ja han comentat abans, que sense aquest tipus de dubte és el partit de la jornada, enfrontament entre històrics en la capellera entre el Manacó i el Constanci d'Inc amb arbitratge de Rodado Rodríguez, dos històrics, per desgràcia per ells, venguts a menys i que estan en fora, sobretot el Manacó, de l'exploració de dalt de la classificació. El Solla no ha d'aturar la seva bona ratxa davant el Cardassà, encara que l'equip de Sant Llorenç és perillós. Per la seva banda, el Badia no ha de tenir problemes per derrotar el colista de la categoria, el Falanich, en partit que jugarà a les 4 de l'hora baixa el proper diumenge al Camp Municipal d'Esports de Cala Millor. El Baleares, per la seva banda, es desplaça a Ciutadella per jugar contra un dels equips situats a la zona de baix de la classificació, l'Atlètic Ciutadella. El Baleares de Toni Campoy tampoc està en un bon moment de forma, però és clar favorit per fer-se amb els dos positius a Ciutadella. Finalment, l'Esporti Maones Pollença ofereix pronòstic local d'igual manera que l'ofereix el partit que jugarà entre el Mallorca B i l'Aleó. Mallorca B i l'Aleó, que només té com incògnita saber quant de gol serà capaç de marcar l'equip de Martí Munar. Recordin que el Mallorca B és l'únic equip de la categoria que ha estat capaç de guanyar tots els partits a casa i la majoria d'ells per un resultat més que concloent. I això és, senyores i senyors, la que dona de si aquesta jornada a la tercera divisió balear. Evidentment, el proper dilluns tindran vostra la possibilitat de seguir els resums dels partits més interessants de la jornada en aquesta tercera divisió, com també tindran un ampli resum de tot el que ha passat de dins i de fora de l'estadi Lluís Sitjà en aquest partit que es jugarà demà a partir de les 6 de l'hora baixa entre el Mallorca i l'Unió Esportiva Lleida. I quan són les 9 i quart del vespre, ha arribat el moment ja de posar punt i final a la nostra edició de divendres de Fora de Joc. Salutacions de l'equip tècnic i humà que ha fet possible aquesta edició i serà, si Déu vol, fins al proper dilluns a partir de les 9 i 5 del vespre. Repetim, amb menció especial, especialíssima, en el partit que es disputarà entre el Mallorca i la Unió Esportiva Lleida. Moltes gràcies i molt bon vespre.